L'escola de Ferreries tornarà a tenir servei de menjador després de molts anys. La petició d'uns quants pares va arribar a Educació, que va donar llum verd al projecte. En el passat, l'escola comptava amb aquest servei, que va arribar a tenir 150 alumnes apuntats, però amb el canvi d'horari només a matinal i a causa del dèficit de l'escola es va tancar. Ara tornarà al servei, mitjançant càtering i amb capacitat per a 25 alumnes. És un menjador en servei de càtering que aquí no s'ha de cuinar, estem pendents d'una actuació aquí a la cuina, però és una cuina de càtering, d'escurar els plats i escaufar, no per cuinar. Les escoles de Sant Lluís també estan a l'espera de poder fer reformes als menjadors. Pel fet de no comptar amb una cuina pròpia, els alumnes de l'escola de Sagarriga aprofiten el servei de càtering de l'altra escola del municipi, que també té una situació complicada. Les escoles de Sant Lluís fa anys que tenen problemes amb els menjadors. En el cas de CEIPS a Sant Lluís, l'estat de la cuina no és el millor i esperen per poder-la reformar. L'altra escola del municipi, Sagarriga, fa més de 10 anys que espera tenir el seu propi menjador. Tot i que aquests dos projectes estan dintre de la planificació d'educació per enguany, cap de les dues direccions dels centres tenien constància de que es durien a terme les reformes.